Estimats mallorquins, estimades mallorquines, si la paraula seny ve de senyalitzar, realment a Mallorca tenim molt de seny. La setmana passada, a la reserva ens van posar un semàfor. Molt bé, un semàfor. El manco té colorins. Però què passa? I d'ara resulta que hi ha una ametler que justament tapa el semàfor. No, perdoni, vaig dir jo, però no és l'ametler que tapa el semàfor. Van discutir una bona estona la qüestió, que finalment no han rebassat el semàfor precisament. Com diu el xèrif, on abans hi havia un parc, ara hi ha parc. Els indígenes, acostumats de sempre a no deixar pistes, ara menjam autopistes. Ens han fet unes carreteres que són més amples que llargues. En lo guapo que era un temps anant fila índia. I no, actualment els mallorquins tenim un cotxe i mig per habitar. I bé, jo voldria saber on és el meu cotxe i mig, perquè jo no entenc. No entenc moltes de coses. A més, si perquè el cotxe ja és un problema, ara imagina't haver-ne d'aparcar mig. Clar que després hi ha bossos. Un amic meu va tenir un accident, li van haver de posar 2 punts. Però, com que la culpa era seva, després n'hi van llevar 3. Vull dir amb això que no només el que posen, és també el que ens lleven. Mon pare, a l'herència, m'ha deixat un tros i és un tros de carretera. Ja està, que només era una corterada. Però és que ara és una autèntica corterada. Per favor, si a Mallorca de costa a costa només hi ha un pas i el punt serà un pessebre. I aquí, a la nostra terra, tot això que l'home blanc és falta de carinyo. Ens estan asfaltant el respecte. Clar, a un illo on hi ha més cotxes que habitants, també és normal que els indígenes ens sentim aparcats. Tenc una idea per un llibre. Un llibre ben mallorquí, una autobiografia, la biografia d'un cotxe. Un autèntic llibre mallorquí d'autoestima, perquè finalment a Mallorca l'autoestima és això, que t'estimen pel cotxe.